soc en Toni Soler i soc mare de beure vi i vaig néixer a Figueres, per tant soc empordanès, encara que trasplantat a Barcelona, abans a Badalona, però tota la meva família ve d'allà i, per tant, per mi provar un vi de l'Empordà significa fer un glob de passat de la meva història familiar i personal. I a part que m'agrada el vi de l'Empordà pel salt de qualitat que ha fet en les últimes dècades i per la força que té la Garnatxa i la Carinyena i tot això, el fet de sentir paraules o indrets com Garbet o Espolla o Garriguella, tot això em porta a records d'infantesa i a la memòria dels pares i dels avis. I això fa que quan provo un vi de l'Empordà, a més de disfrutar-lo per les seves qualitats, també per mi significa reforçar el vincle amb el meu propi passat i amb l'Empordà. A la vostra salut, a la salut de l'Empordà, de la Tramuntana i de la genialitat de la gent i dels vins empordanesos.